Les desigualtats socials ja creixien abans de la crisi. Ara tenim la crisi i sembla que la crisi és la que ha desencadenat tots els problemes que tenim. El sistema econòmic que tenim tendeix a accentuar les diferències socials. La població en risc de pobresa i exclusió social arriba en aquests moments al 28,6% de la població. L'Institut de Salut Pública de l'Ajuntament de Barcelona ha trobat que hi ha diferències de fins a 8 i 9 anys en l'esperança de vida entre els barris de rentes més altes i els barris de rentes més baixes. El que s'ha detectat d'una manera molt clara és un procés de polarització social, d'enfonsament dels estrats mitjans de renda. Si la tendència, diguem-ne, dels propers 15-20 anys ha de ser la que hi havia abans que esclatés la crisi, podríem dir que hi ha un procés de relativa millora en condicions de vida de la major part de la població a expenses d'una bossa severa de pobresa que estaria enquistada. Que les seccions censals, les unitats territorials, de renda molt alta i de renda molt baixa, tendeixen a separar-se entre elles. De la mateixa manera que els grups socials que més tenen i els grups socials que menys tenen tendeixen a separar-se també. La segregació, que podia haver estat un fenomen local entre els barris d'un mateix municipi, entre els carrers d'un mateix barri, ara se'ns presenta a una escala molt clarament supralocal i que són municipis sencers, a vegades grups de municipis sencers, els que tendeixen a especialitzar-se en determinats nivells de renda. En el cas de gent que dorm al carrer està força distribuït per la ciutat, ja comencen així, sobretot Ciutat Vella, Eixample, Sants, per exemple Sant Martí i altres barris, Sant Martí també, però ja el mapa, diguem, d'on està la gent està força distribuït. A Barcelona es va quantificar farà un mes, totes aquestes entitats de la xarxa d'atenció a persones sense llar van quantificar 941 persones, és a dir, podem dir aproximadament que aquesta nit dormien 941 persones al carrer, al ras, això vol dir al ras, al terra, o en un banc, o en un caixer. La concentració en determinades zones de pobresa. Això genera unes dinàmiques que poden afavorir l'autoreproducció de la pobresa. La reducció de la desigualtat no s'aconseguirà exclusivament en polítiques urbanes. Per reduir de manera substantiva les desigualtats calen altres tipus de polítiques. Per exemple, les polítiques relatives, les més importants, les relatives al mercat laboral. L'únic que cal és aprofitar de les dues capacitats de les administracions i les entitats socials o els moviments, el que sigui, ser hàbils, ser àgils, ser intel·ligents tots plegats, d'aprofitar-nos mútuament. Podem descriure molt bé què és el que ha passat, i ara us faré 5 cèntims de què és el que ha passat. El que passa és que l'interrogant és i ara què passarà?